la trufa impregne, con el aroma que te impregne también toda la vida y la gastronomía de nuestros territorios de interior. Hay mucha otra economía que se puede generar a partir de esa arribada de producto, a partir de esa realidad, y es una economía que además pivota y se articula perfectamente dins d'una iniciativa que esta mateixa setmana la Diputació de Castelló ha presentat, que és la marca Castelló Ruta de Sabor, que avui ens acompanya a esta, en esta presentació, i que el que busca és precisament intentar que la, els 630.000 habitants d'esta província coneguen i puguen conèixer quins productes estan elaborant en la província de Castelló, que puguen acudir al lloc de producció per a comprar-los i que en eixa arribada al lloc de producció per a comprar-los no només disfruten d'aquest producte, sinó disfruten del territori, coneguen els nostres pobles i puguen també consumir en els restaurants i comerços de la nostra terra.